Bona nit. El conflicte polític entre Catalunya i Espanya és un afer intern o una situació que marcarà decisivament Europa? A nivell internacional, la resposta ha estat fins fa ben poc la mateixa, que és un assumpte intern. La Unió Europea ha vist el procés català com una qüestió que s'havia de resoldre en el marc de l'estat espanyol. Però això va començar a canviar l'1 d'octubre, quan les imatges de la repressió policial van fer la volta al món. Després de l'empresonament de 8 membres del govern, el president Carles Puigdemont i 4 dels seus consellers han situat el conflicte al cor de les institucions europees i és allà on el 30 Minuts ha anat a buscar les opinions diverses que hi ha sobre el que es viu a Catalunya. Han fixat línies vermelles a la Unió Europea? Pot haver-hi mediació internacional? Pot donar l'esquena a Europa a la qüestió catalana? Preguntes com aquestes comencen a trobar resposta mentre continuem vivint uns dies clau per la història del país. Tutti gli ex ministri del governo catalano per i reati di ribellione e sedizione già da stasera dormiranno in carcere. Sono accuse pesanti, rischiano fino a 30 anni di reclusione. 8 former Catalan cabinet members have been jailed. An die Minister, die zur Anhörung vor Gericht in Madrid kamen, gab es eine klare Botschaft: Untersuchungshaft. 8 former members of the regional Catalan government. It's also issued a European arrest warrant for the ousted Catalan leader, Carles Puigdemont. Carles Puigdemont est donc toujours à Bruxelles avec 4 de ses anciens ministres. Nous ont déplacés à Bruxelles pour faire évident les problèmes catalans au cœur institutionnel de l'Europe. Reunió a les 10 del matí al despatx del president. Avui hi ha expectació internacional. Podria declarar la independència. Punt per punt, Carles Puigdemont repassa amb Oriol Junqueras i Jordi Turull el discurs que ha de pronunciar a la tarda al Parlament. El contingut, la durada, el to, la solemnitat... Es posa tot en comú. Al final, però, Puigdemont es vol quedar sol. Deixeu 5 minuts perquè afegeixi una proposta de final. Falten pocs minuts per les 5 de la tarda. El Parc de la Ciutadella es tanca al públic. Carles Puigdemont arriba al Parlament. L'expectació va creixent. Ha demanat comparèixer davant la cambra. L'interrogant és si aplica els resultats de l'1 d'octubre i declara la independència. S'han acreditat 1.000 periodistes. Ho segueixen en directe a les principals cadenes de tot el món. Però al Parlament, el president hi arriba sota una pressió que no esperava. Before you start the debate, allow me, at this extraordinary time for Catalonia and the whole of Spain, to address in your presence the President of the Generalitat de Catalunya, Mr. Carles Puigdemont. Des de Brussel·les, Donald Tusk sorprèn amb una declaració personal i emotiva. As a man who knows what it feels like to be hit by a police baton. In brief, as someone who understands and feels the arguments and emotions of all sides. Because the force of arguments is always better than the argument of force. Today, I ask you to respect, in your intentions, the constitutional order and not to announce a decision that would make such a dialogue impossible. La compareixença s'endarrereix una hora. Hi ha pressions internes i internacionals. Al final, Carles Puigdemont pronuncia el discurs. Com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes
emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. ¿L'ha proclamat o no l'ha proclamat? És que jo no ho sé. Si la proclama i la suspèn, vale, però que em digui el temps. És una declaració assenyada. Que ens apoyin des d'Europa, que algun país ens faci costat. No ens val posposar una data perquè és allargar el procés i perdre força. Per mi sí que ha sigut una mica desmoralitzador, però també entenc la seva postura. Tots sabem com acabarà, llavors obrir una setmana, 2, 3 de diàleg amb gent que ens l'han estat negant fins ara és simplement perdre el temps. Acabem d'agafar ara circunvalacions. És massa tendre. 12. Desfem el camí. Si no et deixem, desfem. Ara és tot tan delicat i tan... Dos, que ens deixin accedir, que es quedin fora, cobrint i accedim nosaltres a Prisma. És una partida complicada, aquesta d'escacs. Nosaltres no tenim rei, aquesta partida. No podem moure. Good morning. La declaració d'independència en suspens per un possible diàleg i una negociació. Però s'han rebut ofertes de mediació internacional? Són públiques o es mantenen en secret? Accepten dialogar les dues parts? A l'Hospital de Sant Pau hi ha la seu d'un institut expert en negociacions internacionals. Busquen solucions i ho fan en secret. És molt normal que des de la perspectiva d'una persona normal al carrer la sensació de que no hi ha sortida, però sempre hi ha sortides. Sempre passen coses darrere de les càmeres. És també important entendre això perquè no és necessàriament la situació real el que s'expressa públicament. Mark Freeman dirigeix l'Institut per les Transicions. És un ciutadà belga d'origen canadenc. En aquesta taula ha aconseguit reunir en secret protagonistes dels processos de pau a Síria, Colòmbia i Veneçuela. La clau és la discreció. Hi ha un actor A i un actor B. L'actor A cree que és útil i necessari una mediació o una facilitació internacional o nacional d'un problema que té amb l'actor B. Però l'actor B no està d'acord. El pas més difícil en qualsevol resolució de conflictes és el primer pas. El primer pas és reconèixer que hi ha un conflicte, cosa que a la part forta del conflicte, diguem-ne, sempre li costa molt de reconèixer, normalment l'estat que està implicat, perquè és donar veu a l'altre, és reconèixer que l'altre és un actor polític també, i que per tant és establir una relació en certa mesura bilateral. El crisi que existeix entre l'A i el B té un impacte fora del país i pot ser també que unes aliances, països, institucions o altres actors que tenen molta influència amb l'actor B comencen a proposar o a pressionar al B. Jo penso que alguns líders europeus ja ho han intentat forçar. És a dir, no públicament, això de moment no sortirà, no hi haurà una declaració europea. En general, arriben les ofertes des de fora quan hi ha crisi. En aquell moment hi ha com una pluja d'ofertes, normalment. Les imatges de l'1 d'octubre van donar la volta al món. Es va mediatitzar i va ser llavors quan van arribar les primeres ofertes públiques de mediació. Pour jouer le rôle possible de médiateur en Espagne. Selon nos informations, le département fédéral des affaires étrangères nous a confirmé que les autorités suisses sont en contact avec les deux parties. Suïssa i Bèlgica fan un pas endavant. A la cimera europea el primer ministre belga hi arriba amb un reclam de mediació.
Qui pot estar a favor de la violència? Ningú pot estar-hi. Com a ciutadà europeu, crec que en qualsevol cas, el primer que cal fer és dialogar políticament per solucionar una crisi política. S'obre una crisi diplomàtica. Rajoy i Michel se saluden fredament. El govern espanyol descarta les dues iniciatives de mediació. Però el secretisme és la clau. Si existeixen, les negociacions transcendeixen anys després. I quan es produeixen, sempre hi ha elements de força per negociar i intercanviar. L'existència d'amenaces judicials o que hi ha protestes, això té un impacte i una influència en la dinàmica d'una negociació. Hi ha una màxima entre els experts en negociacions tan dura com real. Quan la crisi empitjora, és quan apareixen les oportunitats per avançar. We begin with that breaking news from Spain, where two Catalan separatist leaders have been detained, accused of organising Catalonia's referendum, which Madrid deems illegal. One of the detainees is the leader of the Catalan National Assembly. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart no ha comès cap delicte. Si els empresonen, ens empresonen a tots. Són els dos primers presos polítics i tan sols en franquisme va tenir la barra de tancar el president d'Òmnium Cultural a la presó. Voldríem ara fer 5 minuts de silenci. 200.000 persones reclamen llibertat a la Diagonal. Cada cop es veuen més missatges dirigits a la comunitat internacional. Aquesta democràcia que avui està en perill a Catalunya també està en perill arreu de l'Estat. I si està en perill a Catalunya vol dir que també està en perill a Europa. A Europa, els grans estats com França tanquen files amb el govern espanyol. Però els debats van pujant de to. C'est pas à un État voisin d'aller s'immiscer dans ces affaires et de lui dire « moi je vais t'expliquer comment on fait, je vais faire une médiation ». Non, c'est pas ça. Ça n'est pas plus à l'Europe de le faire, c'est pas le rôle de l'Europe. Donc là, c'est à qui? Mais c'est à l'Espagne de le faire et de gérer. Mais s'ils n'y arrivent pas, mais moi je voudrais pas. Quand il y aura la catastrophe, de toute façon vous le ferez. Mais trop tard. Je crois pas. C'est Gorbatchev. Quand tu arrives trop tard, l'histoire te châtie. Non, parce que je ne crois pas, très sincèrement, je crois que si on fait l'inverse et qu'on intervient là trop tôt, c'est-à-dire maintenant, qu'est-ce qu'on fait? On donne raison à celui qui ne respecte pas la règle de droit. No. Si. Sabem que hi ha hagut converses entre Merkel i Macron, sabem que hi ha hagut converses entre diferents líders europeus. Evidentment ens preocupa i esperem que es trobin solucions dins la Constitució espanyola. És obvi que s'està parlant. És obvi que per sota, diguem-ne, el que són les declaracions oficials, el tema està present. I el tema preocupa. No sóc qui per dir a Mariano què ha de fer a Espanya, però si Charles Michel va dir que la violència no és la resposta, té raó. Tots han acabat dient una mica el mateix. Nosaltres no hi entrarem, és un problema intern, això s'ha de solucionar internament a Espanya, però això exigeix diàleg. El que no és admissible, i això ho ha dit explícitament algú, és aplicar una resposta violenta a un problema que és polític. L'essència d'Europa són 4 grans estats, ara que el Regne Unit ha quedat fora. Tots, excepte Alemanya, tenen un problema que podria ser de contagi. A França, bretons, normands i, sobretot, corsos. A Itàlia, Lombardia, Vèneto i Sards. A Regne Unit, Irlanda del Nord, Escòcia i amb menys força Gales. Si permetem, tot i que no sigui responsabilitat nostra, que Catalunya esdevingui independent, d'altres faran el mateix i no m'agradaria que passés. No m'agradaria una Unió Europea d'aquí 15 anys de 90 estats. Ja va ser prou difícil amb 21 estats i ho és ara amb 27. En aquests moments hi ha grans parts del món
que miren cap a Europa com, diguem-ne, la societat més avançada en termes socials i en termes democràtics del món. I, per tant, aquest valor o aquesta imatge es perdria amb una mala resolució del conflicte. Un altre dia, la plaça de Sant Jaume es desperta plena de corresponsals internacionals. Carles Puigdemont, il est censé être ici, au palais de la Generalitat. Depuis maintenant quelques jours, la presse catalane dit qu'il est ici parce qu'il a peur pour sa sécurité. Puigdemont was just still in office. Le gouvernement espagnol a donc mis sous tutelle l'État catalan avec l'activation de l'article 155. Avui, Mariano Rajoy ha denunciat l'aplicació de l'article 155. Encara falta una hora perquè comparegui. A dins del Palau hi ha reunida la plana major dels líders del sobiranisme. Estem analitzant la situació, estem fent reunions, ara reunions amb uns quants i ara reunions amb uns altres. Després hi ha la manifestació que crec que hem de respectar i que ha de ser multitudinària, perquè veiem que anem a demanar l'alliberament d'uns companys, però l'agressió que es fa a Catalunya és major. Rajoy compareix a 2:15 amb el govern espanyol en ple. Les mesures que anuncia són les més dures. Primero, a proceder al cese del presidente de la Generalitat de Cataluña, del vicepresidente y de los consejeros que integran el Consejo de Gobierno de la Generalitat de Catalunya. El Consell de Ministres ha aprovat destituir Carles Puigdemont i tot el govern, limitar les funcions de la presidència del Parlament, intervenir els mitjans de comunicació públics i també els Mossos. A la tarda, una nova manifestació multitudinària. S'ha convocat per reclamar la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Però es converteix també en un crit en defensa de l'autogovern. Jo crec que sí que avança, però avança, a vegades, com deia aquell, un pas endavant, dos enrere, dos endavant, un enrere. Entremig del públic, les dones dels dos detinguts que pugen a l'escenari. Maria del Mar Bonet recupera una vella cançó de finals dels anys 60, prohibida per la repressió franquista. L'origen de la cançó és la mort d'un estudiant a Madrid quan la policia anava a buscar-lo, però diuen que en realitat va ser la policia que el va tirar per la finestra. Encara no ben despert, ja sent viva la trucada, si es llença pel finestral, on l'asfalt d'una volada, que volen aquesta gent, que truquen de matinada. Jo he sentit que aquesta cançó estan als carrers i me n'alegro que serveixi també per ajudar a que surtin d'una vegada i que els deixin en llibertat i que vagin a casa. Al vespre, el president de la Generalitat prepara una compareixença. S'havia de fer a l'exterior, però es canvia dins d'una sala pel soroll dels helicòpters de la policia espanyola. Es reuneix el gabinet del president. Decideixen introduir un paràgraf en castellà i un altre en anglès, un cop més dirigint-se a Europa. Directe, l'últim que us ha passat és en anglès. Són les notes que hem fet de l'informe. Vaig un moment que posava la blanca. Comento una cosa, mentre fixem. Carles Puigdemont se'n va a la casa dels canonges per dins de la capella de Sant Jordi. S'ha convertit en un fet habitual per evitar la mirada dels helicòpters de la policia. Quin dia, Cada dia és una bogeria. Jo, potser un missatge que es podria enviar és que això no s'acaba. Aquesta manera d'actuar d'ells no s'acaba a Catalunya. Cal afegir-ho. Ei, què tal? Com tenim l'anglès? Que em passi a mi. Sí, li passes al Pere, perquè ho hem de matxembrar, Ho hem de matxembrar, vale? D'acord? The Europe of the Charter, el fundament, s'ha de posar fundamental. Si ho fa la primera, ho fa la primera, vale? Acció. Benvolgudes i benvolguts conciutadans. You should know that what you are fighting for at your home, we are also fighting for in Catalonia.
Escolta, podem fer una foto? Sí. Tots, els de presidència? I tant. Ja estic de mal auguri. Podem fer una foto? Podem fer una foto? Què vols dir que no ens en podrem fer una altra? I farem un tall de manglès de l'últim. Tall sencer. Una setmana al mes, el Parlament Europeu es reuneix a la ciutat francesa d'Estrasburg. A la frontera amb Alemanya, la capital d'Alsàcia multiplica la seva activitat. Aquests dies, als passadissos del Parlament, tothom ho reconeix. La qüestió catalana és el tema de conversa. Sense dubte, aquí hi ha molta preocupació. La gent només parla de Catalunya, com aquí, als passadissos. Sí, en los pasillos, pues el tema de España y de la relación con Cataluña es un tema que yo diría que está en el primer rango. Sí, con otros, más que está. Eso no hay duda. En qualsevol moment i en qualsevol lloc, algú treu la qüestió, com l'exprimer ministre d'Eslovènia. Še kaj debatirate katalonsko zgodbo? Ne, zdaj z obiskovalci. Pa včeraj sem z enim Kataloncem sedela, da mi je razložil malo stvari, kaj se lahko zgodi, nič fajnega. Komplicirano. Ker bodo danes imeli odbor v Madridu, ne? Jutri senat. Predsednik katalonski je odpovedal, da ne gre tja, ker ni fajn. Jaz sem ga zdaj imel en pogovor, sem rekel, da brezpogojen dialog bi bil najboljši. Mislim, se treba začeti pogovarjati. Pa tudi ne vem, zakaj se niso kakšne institucije, jaz grem ven, vsem pomagale, ne? Ok, Loza, adio. Ja. La tensió a Catalunya puja. S'ha d'aprovar l'aplicació del 155. La resposta pot ser la declaració unilateral. El grup dels Verds és actiu. Ha introduït la qüestió al plenari i en la reunió del seu grup és el primer punt de l'ordre del dia. Aquí tot va canviar amb l'actuació de la policia l'1 d'octubre. Les imatges de l'1 d'octubre van tenir un gran impacte. Abans, la gent no era conscient que la situació era tan seriosa. Això va canviar realment l'1 d'octubre. Cualquier encuentro del G20 o del G7 tiene imágenes mucho más impresionantes do que aquellas que nos habemos visto en el 1 d'octubre. Oficialment, des de les institucions europees s'han fixat dues línies vermelles. No s'accepta una resposta violenta i tampoc s'acceptarà cap declaració unilateral d'independència. En termes col·loquials, diuen, no es vol obrir la capsa de Pandora. Un precedente de una independencia de Cataluña tendría efectos directos sobre otras regiones y otras naciones en Europa. Y esto puede también explicar por qué algunos estados son tan prudentes y tan, digamos, neutrales y nada dicen sobre esto. La comissió hauria de mediar entre Madrid i Barcelona. Per descomptat, la mediació només pot funcionar si les dues bandes hi estan d'acord. Però espero que sigui així. Yo creo que no. Sinceramente sería una infantilización de catalanes y de españoles. No hauríem de veure més escalada de la tensió. I penso que els passos unilaterals tampoc ajuden en aquest sentit. Més que una escalada, el que hi ha d'haver són ofertes de diàleg. Yo creo, siempre lo he dicho, mesmo si tengo aquí colegas de mi partido españoles que no están de acuerdo conmigo, mas lo digo hace muchos años, lo escribí en la prensa portuguesa, que la mejor solución para España es una solución federal. Y de un federalismo asimétrico, que significa que tendrá 4 o 5 estados federados y tendrá regiones autonòmiques. Alois Peterle va ser el primer ministre de la independència d'Eslovènia als anys 90. Ara és europarlamentari del Grup Popular. Aquí el veiem votant en el referèndum d'independència d'Eslovènia. El sí va guanyar amb un 95% dels vots. Postane samostojna in neodvisna država. S'ha especulat molt amb els paral·lelismes entre Eslovènia i Catalunya, però els contextos són diferents. La caiguda del mur de Berlín, un suport unànime al sí i una guerra civil de 10 dies. Hi va haver 62 víctimes. Eslovènia controlava duanes, part del territori, i va armar milícies. Hi ha el desig similar de la gent
de voler aconseguir la independència, però el marc polític i legal és diferent. Nosaltres vam guanyar 3 cops amb un 90% dels vots. Les independències són processos únics. No es poden comparar, perquè si fas la comparació acabaràs perdent. Quan vam veure les imatges de l'1 d'octubre, especialment des d'Eslovènia i Croàcia, o des dels països que formaven part de Iugoslàvia i el bloc soviètic, van fer associacions amb l'època dels règims no democràtics. La Comissió Europea i també els europarlamentaris sovint han criticat la violència i han plantejat la qüestió dels drets humans a països fora de la Unió Europea. Però, en canvi, si passa dins Europa, senzillament diuen no, és un afer intern d'Espanya. Però ja no ho és més. No és un afer intern. Es necessita diàleg. Si considerem aquesta qüestió només des del punt de vista legal, les conseqüències són clares. Estem tractant d'una qüestió política. Les reaccions emocionals, saps, en totes dues bandes, poden fer aparèixer el conflicte. I això podria ser un problema molt seriós que hem d'evitar, evitar el conflicte. I després... Avui el Parlament ha de votar la independència. Al mateix temps, en paral·lel, el Senat votarà l'aplicació de l'article 155. Una situació extrema i decisiva. Podria ser l'últim cop que Carles Puigdemont entra al Palau abans de marxar a Brussel·les. Quin dia més maco que fa avui, Bon dia. Avui fa un dia esplèndid i quan passeges per aquí respires història, respires generacions de gent que hi ha donat molt per l'autogovern de Catalunya i potser per la força ens aparten, però per la gent aquí torna a haver-hi la gent legítima del poble de Catalunya. Són sensacions molt estranyes avui. El que és molt important és que pel que et pertoqui fer tu tinguis la consciència molt tranquil·la i jo la tinc molt tranquil·la, molt plàcida. Bé, no sé si dilluns podrem ser-hi aquí. Al final també treballes amb un equip de gent, hi ha el factor humà, la vessant d'escolta, ja ens veurem, però també d'estar aquí al peu del canó fins mentre puguem, no? L'he travessat tot sol, però pensava mirava la torre. Doncs, bueno, ho tornarem a veure. No sé quan, però ho tornarem a veure. Comencen dues sessions al mateix temps, a Barcelona y a Madrid, al Parlament y al Senat. Dues votacions en un sentit oposat. Como ustedes saben, la utilización del artículo 155 de la Constitución española no es algo que los gobiernos hagan de forma habitual. De hecho, es la primera vez desde 1978, fecha de la aprobación de nuestra Constitución, que se aplica. Ahir es va produir una mena de cop d'estat o de cop de mà des de dintre de l'Estat contra la Constitució del 78. Això és el que s'està produint en aquestes últimes hores. Així és com ho llegirem d'aquí a un temps. Estamos, pues, ante una decisión excepcional. Se adopta porque la situación también lo es, excepcional, y con consecuencias muy graves para muchísimas personas. L'aplicació que s'està fent del 155 és una aplicació incorrecta des del punt de vista constitucional, és anticonstitucional. I és anticonstitucional perquè el senyor Fraga, en l'any 78, va proposar el que ara s'està fent i va ser rebutjat. Va ser rebutjat per totes les forces del Parlament espanyol de l'any 78. Jo estic molt preocupat, per exemple, ara, molt, perquè aquí votarem, parlarem, però estic molt preocupat, per exemple, per la gent de la mesa, que amb posicions diferents com tenim, sentir que entraré a un hemicicle on hi ha gent
que és molt probable que se'n vagi a la presó per defensar idees polítiques. He pensat, avui és un dia en què hi haurà molta gent del nostre país, molta, la majoria, que podrà veure el que significa les seves aspiracions. Dia històric número 750 dels darrers 5 anys. Esperpèntic, li puc assegurar. Greu, però alhora esperpèntic. El xoc de trens, a nivell de la població, jo crec que és el primer que hem d'intentar evitar de totes, perquè aquest ha sigut sempre de tota la vida i els últims anys, especialment un poble cohesionat, un poble que s'ha basat en el civisme per expressar-se i, per tant, aquí un xoc de trens no és possible si no ho volem, i no ho volem. El xoc de legalitats avui, doncs, al Parlament hi assistirem, no? Tristesa, molta tristesa i molta pena d'estar visquent aquests moments. No m'imaginava pas que ho pogués arribar a viure, que està en un Parlament, el Parlament de Catalunya, de la meva terra, i que el propi govern prengui mesures per carregar-se aquest autogovern. És algo insòlit i surrealista, si em permet, fins i tot. Europa és una Europa dels estats, no és una Europa de les regions, i en aquest moment hi ha molts interessos a Europa perquè no surti Catalunya o Escòcia o Bèlgica en aquests problemes. Algú es pensa que la Unió Europea, que va deixar morir la gent al mar Mediterrani, no només que la va deixar morir, que va actuar activament perquè la gent morís al mar Mediterrani, de veritat, algú ara se sorprèn. De totes maneres, jo confio que en algun moment algú aixequi el cap i digui està passant una situació molt greu a la part sud d'Europa. I llavors esperem que en aquest punt ens puguin ajudar. Ara bé, en aquest moment estem sols acompanyats de més de 2 milions de persones. Hem estat durant 2 anys treballant perquè arribi avui, i avui és l'acte solemne de tot això. Estem molt contents. Nosaltres l'únic que hem fet ha sigut coordinar-los, perquè els alcaldes i alcaldesses de Catalunya ens van traslladar que volien estar aquí avui o estar allà on fes falta. Desenes d'alcaldes favorables a la independència ocupen la sala auditori. Un cop més, s'organitzen per donar suport al procés. Arriba el moment de les votacions. Es fan amb mitja hora de diferència. Primer, al Parlament de Catalunya. Carles Puigdemont i Casamajor. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. Començar un nou país, no hi ha més. Anar endavant, i sense problemes. Pocs minuts després, el Senat aprova per majoria absoluta l'article 155. Sí 214, no 47, abstenciones 1. Por lo tanto, queda aprobada la propuesta en relación con el requerimiento del Gobierno al Senado de aprobación de las medidas a las que se refiere el artículo 155 de la Constitución. Venen hores en què a tots ens pertocarà de mantenir el pols d'aquest país, del nostre país, de mantenir-lo sobretot en el terreny de la pau, en el terreny del civisme i en el terreny de la dignitat. Era una gran il·lusió, però una gran responsabilitat per tot el que vindrà ara. L'haurem de construir des de baix, aquesta república. Felicitats. Molta responsabilitat, però l'he tinguda sempre. Per tant, com a governant de Catalunya sempre l'hem tinguda i més ara en aquests moments. Això ho hem d'aguantar entre tots. Avui hem fet l'acte institucional, jurídic, però ara cal aguantar-lo, perquè l'estat espanyol vindrà amb tota la seva repressió com ens té acostumats. Tens dues possibilitats, potser n'hi ha més, i una és esperar que vinguin, per entendre'ns, i ho dic així clarament, i l'altra és intentar evitar que entrin, però malauradament no hi ha recursos, no hi ha força per impedir-ho. No hi serà. El carrer no és suficient per parar el 155. Ho hem arriscat absolutament tot, ho hem donat absolutament tot, pel diàleg i per la negociació, per la democràcia, perquè nosaltres entenem que la independència s'ha de construir amb democràcia, però no hem tingut alternativa.
En aquests darrers 40 anys, el tractor s'ha convertit en un símbol de lluita pagesa, però també de lluita ciutadana, perquè som ciutadans, no som un monopart. A la plaça Sant Jaume, unes 8.000 persones celebren el moment. La companyia elèctrica d'Arma toca We Shall Overcome, una vella cançó de protesta dels 60. Però a la Generalitat no s'hi veu cap moviment. És com el tap d'un cava, no? Tant temps aguantant, tant temps esperant, portem almenys com a mínim 7 o 8 anys fent manifestacions d'allò, i de cop avui, paf, avui és dia de celebrar, hi ha hagut muntanyes russes de pujades i baixades, desànims, a l'1 d'octubre, apallissant-nos, vull dir, d'alguna manera, crec que és un dia per fer una festa, celebrar-ho, i tothom està content. Després ja vindran els problemes que tinguin de venir, però avui és un dia de celebració. Join arms in central Barcelona, a demonstration of force by those who want to remain part of Spain and a defiant retort to Friday's declaration of independence by the Catalan parliament. But there was a really party atmosphere here. In some senses, you can still hear probably Viva España, that 1970s hit, which has come to represent a kind of informal national anthem for many of the people who feel that they are just as Spanish as Catalan. What happens next in Catalonia isn't clear, but for the thousands who turned out on Sunday, one thing is clear for them. They won't be leaving Spain without a fight. Deixeu-me que us diga una cosa. Hemos de continuar viviendo juntos. Y para continuar viviendo juntos hemos de extremar el respeto y reconstruir el afecto, aunque nos cueste. Dilluns, els periodistes esperen Carles Puigdemont des de primera hora del matí a la plaça de Sant Jaume. Són 2:15 del matí, uns dies després que el govern espanyol hagi cessat el senyor Puigdemont i el seu govern. I estem esperant a veure si es presenta com és habitual a la seva oficina. És un gran moment. Em sembla un gran moment en el procés. La crida a la desobediència civil ha de ser liderada pels que van declarar la independència. El president no apareix. La resolució aprovada al Parlament no s'ha publicat al Diari Oficial de la Generalitat. No té efectes legals. A Europa cap país reconeix una nova república. Era naïf pensar que altres països europeus reconeixerien una república catalana independent. Perquè el Tribunal Constitucional va deixar clar que el referèndum sobre la independència era il·legal. Sembla que hi ha dues opinions diferents, dues interpretacions. Uns pensen que som en una nova república catalana i uns altres pensen que som a dins el Regne d'Espanya. I crec que això és el que estem intentant saber avui. Quin relat guanyarà avui? Carles Puigdemont ha marxat precipitadament a Brussel·les la nit del diumenge. Amb cotxe, acompanyat d'un amic, des de Girona fins a la capital de Bèlgica. 13 hores de viatge. Dimarts convoca una compareixença. S'ha hagut de canviar el lloc a una sala de premsa molt petita, a prop de la Comissió Europea. Desenes de periodistes internacionals l'esperen a dins. Parla en 4 llengües. And why have you left Catalonia? Why have you decided to come to Belgium? Could you explain clearly? Nous ont déplacé à Bruxelles pour faire évident les problèmes catalans au cœur institutionnel de l'Europe. A divendres al vespre, reunits al Palau de la Generalitat i després de la declaració d'independència en el Parlament i també davant d'una sèrie de dades de fons contrastades que indicaven que el govern espanyol
plantejava una ofensiva altament agressiva i sense precedents contra el poble de Catalunya, contra funcionaris que es mantinguessin fidels al govern legítim i contra aquest govern que presideixo. Aquell divendres vam acordar unànimament que el govern prioritzaria la prudència, la seguretat y la moderación. Este gobierno habría podido optar por forzar a los funcionarios fieles al gobierno a iniciar una disputa por la hegemonía, pero ha preferido garantizar que no habrá enfrentamientos, que no habrá violencia. No se puede construir la república de todos desde la violencia. La presència de Puigdemont obre un debat profund a Bèlgica i provoca tensions a dins el govern belga. Només han executat el mandat que han rebut dels ciutadans. Així que em formulo preguntes i em pregunto on és Europa en aquesta qüestió, perquè es tracta de coses que passen en un estat membre europeu i veig que tothom es manté en silenci. Al cap de pocs dies, la meitat del govern declara a l'Audiència Nacional. A la nit, ingressen a la presó. Comença una nova onada de reaccions internacionals. Una setmana després, la presidenta del Parlament passa la nit a Alcalá Meco. Surt l'endemà amb el pagament d'una fiança. Soc a la cel·la, al mòdul número 4, de Soto del Real, però sabeu realment on soc? Realment sóc aquí perquè sé que em sentiu dins del vostre cor i us ho agraeixo. No em vaig cansar de dir que el poble no falla mai i no ens heu fallat i no ens esteu fallant i avui tampoc ens heu fallat. A Barcelona, centenars de milers de persones reclamen llibertat. La qüestió catalana és una qüestió internacional. Com més extensa a dins la situació, més incomoda el debat a Europa. Com més empitjora la crisi, més veus reclamen una mediació. Per la Comissió Europea continua sent un afer intern i ara s'afegeix un afer judicial. Però hi ha hagut moviments tàctics per iniciar una negociació? Hi ha pressions internacionals per plantejar un diàleg? La discreció sempre serà la clau. Les eleccions marquen la nova data del calendari. Mentrestant, al carrer es manté la força de les mobilitzacions. La setmana que ve, el govern és a la presó on cerca i captura i part de la mesa del Parlament en llibertat provisional. Jordi Sánchez i Jordi Cuixart empresonats. El meu client està pres en un procediment d'un marcat caire polític. Un juez en España jamás acordaría una prisión por la ideología. Un conflicto político y un conflicto judicial, los cuales están entremezclados y es muy difícil de disociar.